Benvinguts al videotutorial Configura el teu correu Yahoo a Outlook Express. Outlook Express és un gestor de correu electrònic. Dins d'Outlook anirem a Herramientas i dins d'Herramientas buscarem l'opció Cuentas. Dins del menú de comptes pitjarem Agregar i després la funció Correo. Un cop hem pinjat Correo, ens sortirà un assistent de connexió que ens demanarà el nostre nom i cognoms. Els introduirem. Un cop hem introduït el nom i hem pitjat següent, ens demanarà que introduïm el nostre correu. En aquest cas ficarem el nostre correu de Yahoo, tal qual. Un cop hem introduït el nostre correu i hem donat a següent, ens demanarà que configurem els servidors d'entrada i de sortida. El d'entrada és el pop.correu.yahoo.es i el de sortida és smpt.correu.yahoo.es. Després d'haver configurat correctament els servidors d'entrada i de sortida de correu, ens demanarà que iniciem el nostre compte. El nom d'usuari hem de ficar el nom d'usuari de Yahoo i la contrasenya la que hem ficat a Yahoo. Un cop hem finalitzat la part d'inserir el nom, servidor i tal, acabarem a la pestanya de comptes. Altre cop seleccionem la nostra compte, que és la de pop.correu.yahoo.es, i cliquem sobre Propiedades. Un cop hem pitjat propietats, ens dirigirem a la pestanya Servidors i allà marcarem l'opció Mi servidor requiere autentificación i clicarem Aplicar.